Les lesions i els petits accidents, ens agradi o no, formen part de la vida. Una caiguda, un cop, un mal gest, són coses que passen. Però saber com reaccionar en aquells primers moments pot marcar una diferència brutal en la recuperació. Avui farem exactament això, una repassada a com gestionar les lesions més freqüents. Pensem en una escena típica, una caiguda fent esport o simplement ensopegando pel carrer. El primer que sentim és dolor, però què ha passat exactament? És una simple rascada, un esquinç, pot ser alguna cosa més seriosa? Bé, doncs el primer pas, el més important, és saber identificar el tipus de lesió. A partir d'aquí podrem actuar correctament. Per aclarir-ho tot, hem dividit l'anàlisi en 4 blocs. Primer parlarem de les ferides superficials. Després passarem als cops i fractures. Tot seguit ens centrarem en les lesions de músculs i articulacions i per acabar resoldrem un dels grans dubtes. Quan hem de posar gel i quan hem de posar calor? Vinga, doncs comencem pel principi. Les ferides superficials, com les rascades i els talls. Segurament són les lesions que més hem patit tots des de petits. I encara que puguin semblar poca cosa, tractar-les bé des del minut zero és fonamental, sobretot per evitar infeccions. El primer de tot és saber distingir. Una rascada o una erosió és quan ens fem mal a la capa més externa de la pell, la típica pelada. Un tall, en canvi, ja és una altra història. És més profund, pot arribar a altres teixits i, per tant, és normal que s'anyi bastant més. La clau aquí és la profunditat, perquè d'això dependrà el que farem després. Llavors, què fem? Doncs el primer pas, tant per a talls com per a rascades, és el mateix, netejar bé amb aigua i sabó. Si és una simple rascada, amb un antisèptic i deixant-la a l'aire, n'hi ha prou. Ara, si és un tall, la prioritat número 1 és aturar l'hemorràgia, comprimint amb una gasa. I atenció a aquest detall, que és vital. Si veiem que la sang surt a impulsos, com si bategés, és un senyal d'alerta. Cal comprimir amb força i anar directament a l'hospital. Tan important com saber què fer és saber què no hem de fer mai. Primer, no rascar la ferida, perquè hi podríem ficar bacteris. Segon, mai de la vida posar-hi cotó directament a sobre perquè les fibres es queden enganxades i és un desastre. I finalment un punt molt seriós. No fer un torniquet si no es té formació específica. Una mala aplicació pot ser extremadament perillosa. D'acord, deixem les ferides obertes i passem a un altre tipus de lesió. Les que passen per sota de la pell. Els cops, els blaus, els trencaments, això ja és un altre món, però igual de comú, sobretot si es practica esport o en caigudes una mica més fortes. Aquí és important tenir clars 3 conceptes que sovint es barregen. Una contusió és el clàssic blau, un cop que fa mal als teixits de dins però sense trencar la pell. Una fractura és, literalment, un os trencat. I una luxació és quan un os surt del seu lloc, de l'articulació. Són 3 coses diferents i cadascuna demana una actuació diferent. Per a una contusió per un blau, el primer que cal fer és posar-li fred, gel, per baixar la inflamació. Un embenat que comprimeixi una mica també pot ajudar, però sempre vigilant que la circulació flueixi bé. I molt important, si el cop ha estat fort, sobretot al cap, i hi ha hagut pèrdua de coneixement, ni que sigui un segon, directes a l'hospital. I què és el que no hem de fer? Doncs 2 coses clau. Primer, no fer massatges a la zona del cop, perquè pot empitjorar l'hematoma. I segon, no aplicar-li calor, perquè això augmentaria la inflamació. La regla és senzilla. En un cop recent, sempre fred. A veure, el que veiem aquí és molt interessant, perquè aquestes radiografies ho deixen claríssim. A l'esquerra, una luxació de colze, es veu perfectament com l'os ha sortit del seu lloc, i a la dreta, una fractura neta de fèmur. Veure-ho així ens ajuda a entendre la gravetat i per què hem d'anar amb tanta cura. Si sospitem que ja pot haver una fractura o una luxació, només hi ha 2 coses a fer, i són molt clares. La primera, immobilitzar. Intentar que l'extremitat es mogui al mínim possible, buscant la posició que faci menys mal. I la segona, trasllat immediat a un centre mèdic. No hi ha més. I aquí el que no s'ha de fer és absolutament crític. Com amb els blaus, ni pensar en fer massatges. Però el més important, i això cal gravar-s'ho a foc, és mai intentar recol·locar un os. Intentar posar-lo a lloc per compte propi pot causar danys terribles als nervis, als vasos sanguinis o a l'articulació. Això només ho pot fer el personal mèdic. Molt bé, passem ara a les lesions de teixits tous. Són superfreqüents fent esport, però també ens poden passar en qualsevol moment. Parlem de distensions, esquinços, contractures, termes que, vinga, reconeguem-ho, sovint confonem.
Aquesta taula ens va de meravella per posar ordre. Una distensió, què és? Doncs un estirament massa fort del múscul. Un esquinç, en canvi, i és més seriós. Aquí parlem d'un trencament, que pot ser parcial o total, dels lligaments. I finalment, la contractura, que és quan un múscul es queda enganxat, contret i no es relaxa. Per a moltes d'aquestes lesions, sobretot distensions i esquinços, el protocol a seguir és el famós mètode RICE. És un acrònim en anglès molt fàcil de recordar. R, repòs, I, de ice, que vol dir gel, C, de compressió, i E, d'elevació. Aquests 4 passos són la base per començar bé la recuperació. I ara, uns apunts que són vitals. Primer, sempre consultar un professional per saber exactament què tenim. Segon, mai fer servir anestèsia per tapar el dolor i continuar perquè podem empitjorar la lesió de forma brutal. Tercer, cal respectar els temps de recuperació, no tenir pressa. I finalment, ull amb els massatges, van genial per una contractura, però són totalment contraproduents per un esquinç recent. I arribem a l'última secció, on abordarem la pregunta del milió en primers auxilis, la que genera més confusions i debats. Quan fem servir fred i quan fem servir calor? És el gran dilema, oi? Fred o calor? Perquè, a més, si t'equivoques i apliques el contrari del que toca, no només no ajuda, sinó que pots empitjorar les coses. Així que, vinga, anem a aclarir-ho d'una vegada per totes. Aquesta imatge ho resumeix a la perfecció. Pensem amb lògica. El fred serveix per reduir la inflamació i calmar el dolor en lesions noves, agudes, com un esquinç o un cop. El fred fa que els vasos sanguinis es tanquin. La calor, en canvi, fa tot el contrari. Relaxa els músculs i millora la circulació. Per tant, és ideal per a dolors crònics, contractures o rigidesa. La regla d'or és fred per a lesions noves i inflamacions, calor per a dolors musculars que ja fa temps que duren. Al final, la clau de tot això és entendre per què fem les coses. Això ens dona les eines per actuar amb calma i, sobretot, amb eficàcia quan cal. Però tot això ens porta a una última reflexió. Després d'aclarir aquests conceptes, quin altre coneixement popular sobre primers auxilis, d'aquests que hem sentit tota la vida, podria ser en realitat un mite? És una bona pregunta per continuar aprenent. Fins aviat!